Bueno, la veritat que molt content i molt orgullós d'aquest campionat. Al final l'hem lluitat, hem plorat bastant també, tot s'ha de dir. I al final és una cosa que hem aconseguit. M'ha ajudat molt de cara a madurar i pensar en nous reptes. I jo crec que l'any que ve pues, donarem el salto al Mundial. I bueno, al final com a repte sempre que vol un pilot és guanyar, però bueno, sabem que serà molt difícil perquè rivals més forts, amb més experiència, més grans, circuits nous, nous reptes i al final sí que és aprendre, però em fico com a objectiu intentar acabar finalment un top 10, seria increïble i alguna carrera estar en el pòdium pues, ja seria magnífic. I al final, pues, bueno, este seria una mica la meva idea. Després del que passi pues, ja serà una altra cosa, potser, però bueno, lluitarem per això. Bueno, com a difícils, ara ho estava parlant, que com a difícil l'any passat, que al mateix moment d'ara estava plorant perquè no sabia que correria l'any este, i em van donar el meu equip d'aquest any, l'Aglis, em va donar aquesta oportunitat i jo crec que ha sigut una de les meves millors eleccions fins al moment. Al principi sí que no ho tenia del tot clar perquè al final venia d'un equip de fa 5 anys que estava en ells i no sabia com reaccionaria al principi. I al principi estava una mica tancat en l'equip, però després quan ens vam soltar vam fer la primera pole, el primer circuit, la moto nova, equip nou, pues, va ser increïble. I bueno, a poc a poc ens hem anat coneixent, hem anat poquet a poquet i quasi que no hem baixat del pòdium en 3 cops i jo crec que al final ha sigut una temporada bastant bona com per a recordar. Bueno, la veritat que estic content si s'ho plantegen com a referent, perquè després també hi ha molta gent que no se li pot molestar, per dir-ho així. Jo crec que al final trobo que s'ho podríem fer com un referent i bueno, al final és un sacrifici tant per part meva com part dels pares i també és un missatge de cara als pares que molts diuen que s'han gastat uns diners en jugant a futbol quan lo de les motos val el doble o el triple i que al final si tu creus que pots i que vals, doncs jo crec que al final has de lluitar pels teus somnis i per les teves idees i sobretot que t'han d'apoyar. Com valores la rebuda de moment aquí a Tortosa i ara serà més gran a Jesús? Bueno, de moment gelada una mica, però bé, o sigui molt guai, no m'esperava que estigués tanta gent i la veritat que estic content, no m'esperava. Bueno, al final donar les gràcies a tota la gent que m'ha apoyat i que m'ha fet això possible, que sense molta gent detrás que no es veu, això tampoc hauria sigut possible i tota aquesta gent pues, donar-li les gràcies. Thank you.
Benvingudes i benvinguts a Jesús, i deixeu-me que digui una cosa que fa molt de temps que tindríem ganes de dir. Jeremy, campió del món, benvingut a Calimeua. Una cosa així no passa cada dia i no es podia deixar perdre l'oportunitat. Ell mos venia dient que venia molt cansat, que tenia ganes d'arribar pront a casa, però també enhorabona Jesús i Sandrina, que no els veig i que voldria que vinguessin aquí també. Ha estat treballant molt i molt des de ben minudet per a poder arribar avui a tindre este somni aconseguit. Només arriba a Tortosa quan estàvem allà tots esperant. Ha fet unes declaracions als mitjans de comunicació i ha dit que el treball i la il·lusió des de ben xocotet ha pogut fer possible que avui estigui aquí. Però a més també ha dit una cosa, que és gràcies a la seva família. Per tant, jo em quedo amb això. Gràcies a la família que ha estat sempre al costat. Els pares, els iaios, el seu germà, a la nòvia que també està per aquí, a tots els que han estat en ell, perquè realment aquests últims mesos han pogut parlar amb ell. I com ha dit l'alcalde, té el camp molt ben amoblat, és un xiquet que realment mereix estar avui aquí. I tot això és gràcies a l'esforç, a la il·lusió i al treball que has fet. Jeremy, per tant, molt orgullós de tu i estic convençuda que avui comença una recepció que et fem, però que en farem moltes i moltes i que ens portaràs molts d'èxits aquí al territori. Per molts anys que poguéssim celebrar. Felicitats! Li ha costat moltíssim arribar a estar i s'ho mereix perquè ha treballat